Gràcies per ser-hi en un dia especialment complicat per dels exàmens. Entenc que alguns m'heu dit que haguéssim pogut triar un altre dia millor. Us he dit que teniu raó, però una mica quan vam començar aquestes jornades de disseny i la Geltrú, la nostra idea era fer-ho un cop cada mes, per donar aquestes pinzellades més del món més artístic del disseny, no tant la enginyeria, que amb això estem ben coberts, sinó una mica aquestes pinzellades, i hi havia la voluntat de fer-ne un cada mes, i llavors, esclar, si no fèiem aquesta d'avui, l'any només n'hi ha hagut dos, quedava una mica coix. Llavors ens hem forçat fins l'últim moment, us demano una mica de disculpes en aquest sentit, però una mica és per sentar, que quedi clara aquesta voluntat de que això té que continuar i que el curs que ve en podreu gaudir de 8 o 9 més, i amb la qual ja, 8 més 3, 12, ja són número, ja són moltes pinzellades sobre aquest tema. Dit això i demanades les necessàries disculpes per la data, fer la presentació del ponent d'avui, el Francesc Aragall, que és el president de la Design for All Foundation. Com sabeu, aquesta escola té una especial sensibilitat pels temes d'accessibilitat i tenim una càtedra aquí d'accessibilitat amb el Dani Guàs. Són temes que no són nous amb el tarannà d'aquesta escola, però bé, avui tenim un altre vessant d'aquest mateix tema, que és el Francesc Aragall, una persona molt coneguda. Jo, donat que comencem una mica tard i suposo que tenim ganes d'acabar amb una certa puntualitat, i també entenc que el més enriquidor és el que ens pugui explicar ell i les preguntes que li vulgueu fer, i donat que s'ha repartit des de fa dies aquest fulletó, no llegiré la biografia, simplement li dono la benvinguda i li deixo la paraula. Quan vulgui, Francesc. Moltes gràcies, Enric. Moltes gràcies per la invitació. I això, diguem, com és lògic, si voleu saber més coses de mi, doncs googlegeu i ja trobareu coses. Parlem de disseny per tothom. La primera cosa és que és evident que els éssers humans som diversos i precisament jo diria que és la nostra diversitat la font de la creativitat. És a dir, si no fóssim diferents, pensaríem tots iguals, estaríem satisfets amb les mateixes coses i per tant no hauríem d'inventar res. Ja faríem com les formigues. Un cop decidit que s'ha de fer un cau a sota terra ho faríem ja pels segles dels segles. I en canvi, el que és evident és que sent tots diversos, tots ens podem trobar en un moment de la nostra vida que alguna circumstància ens generi problemes de relació amb l'entorn. Aquí tenim el marit de la secretària d'Estat dels Estats Units, que aquesta foto la portava fa temps i l'any passat, concretament a Tòquio, a Hamamatsu la vaig ensenyar i resulta que una amiga meva és amiga del Clinton i em va dir: però tu saps com es va trencar la cama? Dic: no ho sé. Diu, doncs resulta que ja saps que el Bill té fama d'incontinent i aleshores doncs estava fent règim i estava a casa una mica a Texas i aleshores quan tothom ja s'havia anat a dormir, que ell havia fet el règim com Déu mana, doncs va baixar a la nevera a saltar-la i aleshores va baixar amb el llum apagat i es va fotre escales avall. Vull dir que tots, diguem, tenim conductes i tal que ens poden portar a determinades situacions, no? Però resulta que el que, diguem, ens limita per interactuar amb l'entorn és precisament l'entorn, no les nostres característiques. Aquí teniu aquest senyor que esteu acostumats a veure'l assegut en una cadira de rodes elèctrica, el Stephen Hawking, i aquí està volant, perquè el van convidar en aquest avió de gravetat zero, i aleshores, doncs, bé, doncs aquí pot volar, no? I aleshores jo faig ara una pregunta per enginyers, que és: quina seria la característica principal que faria un astronauta més eficient que uns altres?
ser molt intel·ligent, estaria bé, no? Ser enginyer, bueno, no és imprescindible, però estaria bé també, no? Estar bé físicament, també és important, no? Si t'emportes una encostipata dalt al coet, malament. El que fa un astronauta més eficient és ser paraplègic. Els de la NASA i els de l'ESA encara no ho han descobert. Per què un astronauta paraplègic és més eficient que un que no ho sigui, ho sabeu? No, perquè tots els astronautes que... Com? No, perquè tots els astronautes que no són paraplègics tenen l'expectativa de que quan tornen a la Terra tornaran a caminar. I per prevenir l'osteoporosi i la manca de gravetat han de fer 8 hores d'exercici de cames cada dia. Si ets paraplègic i no tens expectatives de tornar a caminar, doncs aleshores pots estar treballant d'astronauta 8 hores més, per tant ets un astronauta més eficient. Clar, això els de l'ESA encara no ho han pensat, però quan hi pensin diran, ostres tu, busquem sobretot astronautes paraplègics. És a dir, que és el medi, però hi ha una cosa que és evident, que tots tenim el desig, la necessitat i el dret de ser independent, d'escollir la nostra manera de viure i de que l'entorn no ens vagi posant barreres davant, no? I per tant hem d'aconseguir adequar els entorns, els productes i els serveis a la diversitat humana i a les seves necessitats. Dit això, un pot continuar pensant, tal com l'Enric ha introduït, que això té a veure amb l'accessibilitat, i l'accessibilitat, ell no ho ha dit, afortunadament, però immediatament hi ha una relació. L'accessibilitat és pels discapacitats. Bé, d'acord, però aleshores pensem en qui són els discapacitats. Fem una cosa, posem-nos tots drets els que no siguem discapacitats legalment, un moment. Legalment, Legalment. Aleshores, els que portem ulleres i quan mirem si la pasta està cuita fem així i de cop i volta ens quedem secs, aquests podeu seure ja. Els que siguin esquerrans i amb aquestes cadires estan tota l'estona escrivint així, també poden seure. Els que alguna vegada s'hagin trencat un braç o una cama i hagin patit ja la immobilitat, diguem, personalment, també podeu seure. Molt bé. Els que tingueu cura d'una persona amb alguna limitació un dia a la setmana, diguem, també podeu seure. Fixeu-vos que la mitja d'edat entre vosaltres és molt baixa, per tant, moltes de les coses, diguem, que us poden passar a la vida encara no us han passat. I aleshores, doncs, ara només quedeu uns quants drets. I aleshores, si continueu amb la mateixa fortuna que fins ara, doncs aleshores arribareu a vells. I quan sigueu vells també us assentareu. És a dir, quan sigueu vells, les vostres limitacions doncs també faran que estiguin més minvades. Per tant, podeu seure també, els que arribareu a vells molt sants. És a dir, no estem parlant de que hi hagi una població estranya de gent de la qual hem de tenir cura, sinó que estem parlant de nosaltres mateixos. I aleshores tots ho hem de posar en pràctica, a través del disseny per tothom. Digue-li disseny per tothom, universal design, inclusive design, concepció universal, disseny d'utens ampliata, com vulgueu, però en definitiva sempre es tracta de que els drets humans siguin vàlids per tothom i no només per una part, i que l'entorn de productes i serveis no sigui un impediment per assolir els drets humans. En definitiva, que cada persona, independentment del gènere, de l'edat, de la seva orientació sexual, de les seves creences, de les seves idees polítiques, de la seva edat, de les seves dimensions, pugui participar en la construcció de la nostra societat. A partir de dissenyar de manera que el que fem sigui respectuós amb aquesta diversitat, que sigui funcional, que sigui segur, que sigui saludable, que sigui comprensible i que sigui atractiu. Perquè si no és atractiu, al final també ho rebutgem. I aleshores fer-ho és imprescindible perquè, com hem vist ara,
és imprescindible com a mínim pel 10% de la població, necessari pel 40% i confortable per tots nosaltres. Per tant, depèn de nosaltres mateixos, o que ens entrebanquem o que pugui seure còmodament, que per cert ahir l'Anna Calvera em va pagar una bronca perquè em va dir «Ei, heu posat la foto de la còpia, no de l'original, hauríem de canviar aquesta foto». Vull dir, és una cosa que ara he recordat. Que ens ho peguis amb les boles aquestes que són del mateix color que el terra o que et protegeixen veritablement dels cotxes, que trobis una vestida assassina o una obra de qualitat, que se t'enganxi el peu o que tinguis un trajecte agradable, que et perdis o que vagis on vulguis. Jo sempre havia posat abans d'anar al Japó diverses vegades com a exemple de dir imagina que estàs al metro al Japó i que et sentiràs i tal. Doncs és mentida. El Japó és dels metros que és més fàcil de circular, més que Barcelona i tot. Aquesta és la pantalla que hi ha dins el vagó. I a dins el vagó el text va canviant de japonès a anglès i aquí t'està dient tu estàs al vagó 3, el tren va cap allà i quan arribis a la propera estació que tens enllaços aquí, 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 trobaràs que l'escala mecànica està aquí, l'ascensor està allà, etc. Amb la qual tu ja et vas organitzant. Pot ser que travessis el vidre, sobretot si el netegen massa, o que sortis per la porta. Avui a l'aeroport de Barcelona no hi ha risc que travessis el vidre, que tenen vaga de neteja. Que llisquis per l'abisme o que pugis per la rampa, que necessitis ajuda o que siguis autònom, encara que potser més d'una agrairia que l'ajudessin, si són aquests, que t'hagin de portar perquè no tens manera de saber quin botó estàs pulsant si no t'hi veus bé o que sàpigues on vas. Per cert, una curiositat, us heu fixat que aquesta botonera no hi ha braille? I en canvi està amb el relleu, exacte. Perquè els cecs llegeixen braille, no? Vale, molt bé, nota que aquí hi ha intel·ligència. Doncs aproximadament entre el 12 i el 14% de la població ceca llegeix braille i l'altre no, perquè han esdevingut cecs de grans i no l'han après. Per tant, les coses amb el relleu acostumen a ser més útils que amb braille. Pot ser que no recordin el teu nom o que llegeixin, depenent del tipus de tamany de lletra i la font que utilitzis per fer les teves targetes. Pot ser que no trobis la informació en una pàgina web, aquesta és una pàgina web de veritat, I tu vas allà i intentes trobar, no sé, sorpreses, perquè informació en tens molta. O aquesta seria l'exemple d'una de les xarxes de la Fundació, que és Townsend Cities for All, que és una base de dades on la informació intentem que estigui bastant clara. Pot ser que no puguis encendre la tele o sintonitzar la TDT, o que algú t'ajudi i et faci un apanyo per recordar-te'n, o que algú dissenyi bé el comandament i aleshores t'hi aclareixis. Pot ser que intentis preparar-te un cafè i a determinada edat encendre el foc, obrir i tancar la cafetera, posar amb la cullera el cafè pot ser complicat, o mira, aquests de Nespresso que han trobat aquesta fórmula fantàstica que fas pum i aleshores fas un cafè. Pot ser que facis envasos amb la intenció que la gent els pugui obrir, però al final acabes fent que la gent hagi de dissenyar accessoris per obrir envasos que no són obribles, com els celofans dels CDs. Només podem dissenyar bé si ho fem amb els usuaris. És a dir, el que hem de fer és, quan volem dissenyar un producte o entorn un servei, doncs implicar en els usuaris, perquè en definitiva són els que més saben sobre els seus desitjos i les seves necessitats i com respondran, és a dir, ens diran bé sobre el que desitgen, sobre el que necessiten i ens diran si els hi va bé allò que estem fent, dissenyant per ells. Alguns exemples pràctics de disseny per tothom. Doncs bé, una vorera estreta no serveix absolutament per ningú. La de dalt a l'esquerra, amb una mica de sort, doncs si n'heu dos xerrant, un anirà per dalt, l'altre anirà per baix i després haureu de posar la fila índia si ve un cotxe. En canvi, si fem els carrers de plataforma única, doncs és millor.
el gual, aquest famós 120 de Barcelona, que haureu vist, és una idea de dir, escolta, el carrer no l'hem de creuar tots, si no és més còmode per tothom sense graons, doncs fem una rampeta per creuar el carrer. També a Barcelona vam tenir la idea, que després es va estandarditzar més o menys per a Espanya, de dir, els semàfors acústics per invidents, fem-los que s'activin amb un comandament a distància, o sigui que no estiguin sonant tot el dia. Per què? Doncs perquè aquest pobre que viu aquí dalt i que a l'estiu té el balcó obert no estigui sentit tot el dia pipi, pipi, pipi. És a dir, les coses les han de fer compatibles per tothom. Una cosa que em va carregar l'Ajuntament de Barcelona, que els hi va sortir molt barat, va ser això dels contenidors, perquè em van encarregar que preparés els plecs de condicions tècniques pel concurs de recollida d'escombraries de Barcelona. Per tant, al posar els plecs de condicions tècniques quines condicions havien de tenir els contenidors, doncs, clar, tothom va ofertar el millor que podia per complir amb aquelles condicions, i ara tenim uns contenidors que són accessibles i hem aconseguit un avenç tecnològic importantíssim per la història de la humanitat, que és que quan obres la tapa al contenidor, aleshores s'aguanta un momentet a dalt perquè tinguis temps de tirar les escombraries, perquè abans obries i aleshores quan el deixaves anar, pum, tornava a tancar. Però veieu, per exemple, com fa força avall en lloc de cap endavant, etc. Un altre tema molt important són aquests paviments tàctils per invidents que es posen pels carrers, que és un altre error garrafal. És a dir, si tu poses un paviment per invidents al carrer, bé tocaria investigar doncs si aquest paviment és compatible o no amb la resta dels caminants. I abans he lloat els japonesos pel tema del metro i en canvi em dic pestes pel tema del paviment d'invidents que tenen, que fa 2 anys se'ns van carregar les maletes. O sigui, els paviments d'invidents són tan alts i amb un coeficient de lliscament tan diferent que passant moltes vegades la maleta per sobre se't carreguen les rodes. I aleshores a l'estació central de Tòquio, que hi passen cada dia 40 milions de persones, veus 40 milions de japonesos fent-nos el tironet per no passar per sobre, perquè com que el coeficient de lliscament és molt diferent i a més té un ressalt, doncs quan camines per sobre caus. I aleshores, bé, aquesta empresa va fer un estudi de com havia de ser aquest paviment perquè fos compatible amb la gent que camina. Vam fer aquest descobriment excepcional quan estàvem dissenyant Barcelona pels Jocs Olímpics i Paralímpics, que amb la nostra bona intenció vam posar aquestes passeres per arribar fins a l'aigua amb cadira de rodes, i aleshores vam descobrir que la gent és més intel·ligent del que ens pensàvem i aleshores tothom hi passava per sobre per no cremar-se els peus. Bé, doncs... També quan em va tocar dissenyar el metro de Barcelona, doncs se'm va acudir posar herba, perquè a vegades per fer les coses segures les has de fer inaccessibles. És a dir, em tenia molt preocupat els accidents que hi havia amb el tramvia a València amb les bicicletes i les motos, i aleshores vaig dir, si poso herba no hi haurà ni bicicletes ni motos. I l'únic trosset que no li hem posat, allà sempre van bicicletes pel mig. O, per exemple, aquesta andana que ens vam inventar amb l'Enric Periques per evitar que els cotxes aparquessin a l'espai de l'autobús, perquè un autobús de pis baix, si té un graó, no serveix per res. Aquí tenim un exemple del que seria una habitació d'hotel accessible. Què li trobeu a faltar? Trobeu a faltar alguna cosa? El plat de dutxa. És una dutxa a terra, sí. Sí. No hi ha alguna cosa que per dir és una habitació accessible li trobeu a faltar? No. Les baranes, potser, no? Exacte. Les barres, les barres aquelles que veiem a tots els lavabos accessibles. Per què? Doncs home, perquè en general no està escrit enlloc que totes les persones que vagin amb cadira de rodes necessitin barres de bany, malgrat que és normatiu posar-les, ni tampoc està escrit enlloc que totes necessitin les mateixes barres o que sempre necessitis un seient a la dutxa, etc. Per tant, el que vam fer
perquè aquesta habitació fos veritablement per tothom, va ser col·locar aquest perfil a la paret i aleshores un perfil que permet que les barres, el seient de dutxa, etc els instal·lis amb un clac. Aleshores, en aquest hotel, diguem, en lloc de tenir les barres sempre allà posades, li diuen al client, escolti, vol que li posem una barra per ajudar-se a aixecar del vàter? Vol que li posem un seient a la dutxa? Li poses, no? En aquest hotel d'Oporto ho van fer amb força gràcia per superar aquests graons, per aquell que vagin maletes o tingui problemes per pujar els graons. Per pujar els graons tenim problemes al 19% de la població espanyola, que no són pocs, doncs aleshores van instal·lar un elevador aquí. O aquesta aixeta, que quan em va tocar ser membre del jurat dels Premis FAT, li vam donar un premi a aquesta aixeta, que és del Miquel Milà, que és una aixeta accessible i sostenible. Sostenible perquè no sé si us heu fixat mai, amb les aixetes de monocomandament tendim a la simetria i deixem sempre l'aixeta, el comandament de l'aixeta mirant cap a nosaltres. Però si l'engeguem així, estem engegant l'aigua freda i la calenta a la vegada sense que ens arribi de veritat aigua calenta, és a dir, que a vegades engeguem el calentador per res. De fet, les aixetes les haurien de tenir amb el comandament cap a la dreta perquè sortís inicialment només aigua calenta. I en aquesta aixeta la posició de repòs és així, en vertical, simètrica, i si vols aigua calenta gires de tot el mànec cap a l'esquerra. Però si vas amb les mans brutes, doncs amb el colze l'obres i aleshores per tancar-la no has de passar per la mà per sobre i aleshores no l'embrutes, etc. Un altre invent que de fet és dels 60, però que s'ho han repensat els japonesos darrerament, concretament els de Panasonic, ha sigut, escolta, això la càrrega vertical o horitzontal de la rentadora és una mica tonto. Segurament el millor és una càrrega obliqua perquè així sempre veus si t'has deixat o no el mitjó dins. O, per exemple, això de dir, escolta, els armaris de cuina, perquè siguin realment útils, val més que estiguin a la nostra alçada. Per tant, tens uns armaris de cuina que baixen i es posen a la teva alçada i si canses de pelar patates, doncs aleshores te sentes al verdoler i acabes de pelar-les. Aquí una altra cosa que per mi, aquests lavabos japonesos automàtics, que per mi és el que més s'assembla a un amor de joventut. Vosaltres que això de l'amor de joventut ho tenim fresc, us recordareu que el primer amor sempre et sorprèn molt, tens unes experiències noves que primer et sorprenen molt, després les trobes molt agradables, que és el que va passar a mi amb el lavabo aquest automàtic, i després, quan el deixes, el trobes molt a faltar. Doncs és això. O sigui, cada vegada que marxes del Japó dius, ostres, arribes a Barcelona i dius, i aquest no fa res? Aquí veieu una interpretació del que és una barra per ajudar-se a seure amb una tassa de vàter dissenyada a partir dels inputs dels usuaris. Veieu que el resultat estètic és molt diferent, perquè, diguem, la funció acaba determinant en gran part l'estètica de les coses. Aquí tenim un exemple d'una idea molt interessant. Aquesta cadira és horrible, però estava allà i no me la van deixar treure. Però és com es diu això, un mural de dutxa, un panell mural de dutxa, que els braços els pots articular per si vols dutxar-te assegut també. El que els vaig dir que si ho volien vendre a Espanya canviessin el nom perquè es diu Piara i aleshores queda una mica lleig, diguem, posar-li de nom amb una dutxa que és una família de porcs. I aquí a la dreta això heu d'endevinar què és. Una llum. Molt bé. Qui ha sigut? Fantàstic. És una llum. Molt bé. I és una llum de sostre. És una llum de sostre que té comandament, que serveix per encendre-la i apagar-la, i a més, amb un motoret que la fa baixar cap a baix i la puja cap amunt. Perquè així la nostra iaia no caigui en la tentació d'agafar la cadira i fent l'esforç per aixecar-se, treure-li la pols, trencar-se el fèmur quan fa l'esforç. Aleshores, si la làmpara baixa, la neteges, canvies la bombeta i així t'estalvies accidents. Unes tisores també japoneses que són igual per dretans que per esquerrans,
i que es diuen Castanyola, curiosament. I aquest invent genial, que encara no l'he vist massa instal·lat, però que dius és tan evident que apretis una palanqueta i et surti l'endoll mascle en lloc d'haver d'estirar-lo o haver d'estirar el cable, etc. Doncs això és aquesta palanqueta que et separa, diguem, el mascle de la femella amb un endoll. Bé, hi ha una cosa, aquesta última part, que ja s'acaba això, es diu tendències. Hi ha una tendència incontestable. Tots els que som aquí ens farem vells, si tenim sort. I l'ús de les tecnologies de la comunicació serà cada vegada més freqüent a totes les edats. Per què? Doncs perquè jo que tinc tots els trastos aquests que s'han de tenir, que si la tablet, l'ordinador, el telèfon, no sé què, no sé quantos, d'aquí pocs anyets ja estaré en aquesta població de vells i continuaré fent servir aquestes coses. No sé si acabaré d'acostumar-me a determinat tipus de xarxes socials. A mi el Twitter em fa una mica de mandra, en canvi els altres més o menys hi vaig ser. La geolocalització, doncs són productes que inicialment estan pensats per una minoria, ara per una minoria molt més gran, però la geolocalització acabarà amb coses com que la roba dels nens, la roba de persones grans, portant integrat els receptors de GPS i un emissor de telefonia, doncs perquè, per exemple, els seus parents puguin determinar una zona de la qual, si en surten, t'avisin, coses d'aquest tipus. Algunes conclusions sobre això de que ens anem fent grans. La primera és que caminar allarga la vida. Espero que vosaltres, que sou més joves, feu alguna cosa més que caminar. Que les ciutats han de ser caminables i els serveis a la ciutat adequats a totes les generacions. Per tant, haurem d'anar pensant en expulsar els cotxes, sobretot amb motors d'explosió dels centres urbans, bàsicament per un tema d'equitat. És a dir, si a mi em prohibeixen fumar, jo soc fumador, si em prohibeixen fumar als bars, doncs també estaria que prohibeixen els cotxes, diguem que produeixen més contaminació que el tabac. Si més no, un cotxe produeix més contaminació que jo. Que la societat ha de ser multigeneracional i multicultural. Si us poseu a pensar quin tipus de serveis pot necessitar una persona gran amb un apartament assistit, doncs més o menys els mateixos que pot necessitar un executiu que visqui sol, a diferència potser de la pedicura, que l'executiu se la pot fer sola. I que això, les noves tecnologies no seran estranyes a les persones del 2020, perquè bàsicament serem nosaltres els del 2020. Una curiositat, ho dic perquè un associa, sobretot quan és més jove, associa ser gran a discapacitat. Aquí tenim les dues piràmides de població superposades, la població en general i la de persones amb discapacitat superposada. I veieu que fins més enllà dels 80 anys, les persones sense discapacitat són majoria. Tots tenim un all o una ceba, però, diguem, sense discapacitats que ens impedeixin, diguem, fer la nostra vida normal. És a dir, que ser gran tampoc no vol dir tenir una gran discapacitat. De fet, el nombre de conductors centenaris a Catalunya comença a ser significatiu. Gent que té més de 100 anys i continua conservant el carnet de conduir i passa les revisions, etc. I un altre fet curiós, que el 18% de la nostra despesa sanitària individual es produeix durant l'últim any de la nostra vida. Per tant, és possible que dins d'aquest àmbit de les retallades ens proposin que en el futur ens morim un any abans. I una altra cosa, la definició de persona gran. Qualsevol que sigui 15 anys més gran que jo és una persona gran.
però jo no sóc més gran que vosaltres pel fet de tenir més anys, 15 anys més que vosaltres. És a dir, aquesta és la percepció real de la persona gran. És a dir, els meus fills, quan tenien 3 i 5 anys, un dia, quan vaig arribar a casa, em van mirar tots seriosos i em van dir: papa, que et moriràs aviat. Dic, hosti, no pensava. Dic, per què? Diu, no, és que a l'escola ens han dit que les persones grans doncs tenen el cabell blanc i tu, que la barba ja la tens blanca i tot això. Dic, no, però clar, ells em veien molt gran, em veien molt gran, no? Em continuen veient molt gran, en definitiva. Bueno, ara em diuen carrossa, no? Però la cosa és que sí, és a dir, jo recordo fins i tot el famós gerontòleg en Folchi Camarasa, que deia, no, el que hem de fer pels vells és això i allò, i que tinguin temps de lleure i no sé què. I jo li deia, doctor Folch, si vostè ara en té 94, quan serà vell? No? I ell, clar, no s'hi considerava dins el grup. No? Bé, amb això he acabat. Si voleu saber les coses que fem, etc., tenim una certa activitat aquí a Catalunya, però bàsicament la nostra activitat és internacional. Es podeu subscriure a la nostra newsletter a la pàgina de la Fundació i aneu sabent el que anem fent. Moltes gràcies per la vostra atenció.